vegada més donem el tret de sortida a la campanya Donar poma per la vida, on anem de la mà de la FEM, de la Fundació de l'Esclerosi Múltiple. Amb aquesta campanya, Condis aporta el seu granet de sorra per la investigació i la millora de la qualitat de vida de les persones que pateixen aquesta malaltia. Aquest any, com a novetat, hem preparat amb la cuinera i escriptora Ada Parellada uns postres deliciosos amb les pomes solidàries. Esperem que la campanya sigui tot un èxit i, per avançat, agraïm la col·laboració dels nostres clients, els col·laboradors i els voluntaris, que entre tots la farem possible. Tenim un gran repte, donat que l'any passat va tenir un gran èxit i vam vendre més de 32.000 pomes, i esperem que aquest any sigui igual o millor. Moltíssimes gràcies a tots i us animem a vindre a Condis Supermercats. Recaptar fons per erradicar l'esclerosi múltiple. Aquest és l'objectiu de la campanya. Consisteix en vendre pomes i que cada poma es compri a €1,50 i el total de la recaptació va íntegre a la Fundació Esclerosi Múltiple i s'aplica en els programes socials o d'investigació que la Fundació porta a terme, i tot això gràcies a Condis. L'he viscut amb una alegria enorme, que de fet és el tomb que li hem de donar a la malaltia entre tots. Al ser una malaltia crònica hem de fer que aquestes persones que la pateixen, a part de recolzar-les econòmicament, solidàriament, etc., ho visquin amb el màxim d'alegria possible. És una malaltia per sempre, Hem de positivar-ho i fer-ho tan divertit com se'ns acudeixi, perquè hem de viure i hem de viure activament. Hem trobat una manera de demanar o d'estimular la solidaritat de la gent a base d'actes festius i amb humor, sense res llastimós. I això és molt interessant. Em sembla una manera de fer participar la gent en una cosa que és molt important i que és molt tremenda, estimulant precisament les ganes de jugar i les ganes de participar festivament, i això és molt interessant. En el supermercat ho podem comprar tot, però no podem comprar la salut. La salut mai es pot comprar, però sí que es pot ser solidària amb la salut, i per tant avui solidaritat total amb les persones que pateixen esclerosi múltiple. Jo he tingut dos avis amb aquesta situació, però encara que no hagués tingut ningú, jo crec que és una mica obligació nostra posar aquesta mica de gra de sorra per tirar endavant uns projectes com aquests de salut tan importants.